Durant la matinada d'aquest diumenge, a l'església de Sant Josep Obrer de Ripoll va patir alguns actes incívics amb deixalles escampades davant la porta del recinte i l'entorn. A l'espai s'hi van trobar gots de plàstic, llaunes, ampolles i cigarretes. No és la primera vegada que un fet d'aquestes característiques té lloc a la zona, segons han explicat fonts de la parròquia, ja que en nombroses ocasions s'han trobat amb deixalles escampades arreu dels voltants del recinte. La passada setmana l'església va ser centre d'un acte vandàlic perquè un dels vitralls que es troba a prop de la porta principal va ser danyat i trencat. Quan es van adonar de la destrossa el passat divendres, de seguida van denunciar els fets a la policia local i als Mossos d'Esquadra, tal com han explicat des de la parròquia. Aquests, però, no són els únics actes incívics que han tingut lloc durant les darreres setmanes a la vila de Ripoll, ja que la mateixa matinada del diumenge el poble va despertar amb pintades a diversos establiments i façanes del barri vell, un fet que l'Ajuntament ha condemnat i lamentat a través de xarxes socials i ha informat que la policia local ha obert una investigació per determinar els autors o autores de les pintades.